Hem estat durant molt de temps parats a casa i potser tots hem tingut la intenció de fer coses inclús dintre de casa. I ha estat molt bé i ens hem preparat una mica, però ara de sobte ens trobem amb la realitat, que és tornar a córrer, tornar en bicicleta, nedar, tornar a practicar esports. Aquesta tornada ha de ser amb seny, amb sentit comú, intentar ser progressiva, començar per exemple amb un temps curtet de mitja horeta. Després, no fer-ho cada dia igual. Hem de fer mitja hora de córrer el dilluns. El dimarts potser seria bo anar a caminar. El dimecres, si no hem tingut cap altra molèstia, podríem tornar a córrer una mica. Tots aquests factors són importants per fer una tornada el més correcta possible i que no tinguem gent que ha agafat la bicicleta i ja doncs, ràpidament ha tingut problemes. S'ha caigut i s'ha trencat la clavícula. O el que ha anat a córrer i li comencen les molèsties en el genoll.